Bona nit. Avui parlarem sobre el nou projecte Cardedeu Coeduca, que es va presentar aquest dimarts a la quarta jornada del Cardedeu en Transformació. El projecte treballarà per l'educació en igualtat efectiva entre homes i dones i la no discriminació per raó de sexe, cultura o orientació sexual. Per primera vegada, un municipi implanta de manera transversal i obligatòria formacions en coeducació en tots els seus centres escolars. També parlarem de la nova ecotargeta. Aquesta targeta incentiva el consum de productes ecològics i de productors locals. A través del segellat, amb cada compra, es podran obtenir diferents productes de mercandatge o entrades per a esdeveniments culturals. A la secció de Cultura veurem com ha començat el 15è cicle de conferències de l'Aula de Cultura. Aquesta primera jornada ha anat dedicada a l'escriptora Montserrat Roig, autora d'obres com El temps de les cireres o L'agulla daurada. D'aquesta manera, el cicle li ret homenatge l'any del 25è aniversari de la seva mort. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Aquest dimarts s'ha celebrat la quarta jornada de Cardedeu en Transformació a la Biblioteca Marc de Vilalba. Aquesta sessió, que es presentava amb el nom Cardedeu Comunitat Igualitària, va servir perquè el consistori presentés el projecte Cardedeu Coeduca. La coeducació té com a objectiu fer disminuir tant com sigui possible els efectes i conseqüències d'una educació sexista sobre els nens i les nenes. El projecte s'implantarà aquest sistema de formació a través de la intervenció en tots els centres públics de Cardedeu. Durant aquest primer any, tres centres de Cardedeu començaran amb una prova pilot sense precedents a Catalunya. Cardedeu es posa en marxa per una comunitat igualitària amb un projecte pioner i sense precedents a Catalunya. Cardedeu Coeduca s'ha presentat de la mà d'expertes en polítiques de gènere, una jornada que va servir per aclarir molts dubtes sobre com es durà a terme aquest projecte, que pretén fer una transformació profunda en les desigualtats socials per causa de gènere, cultura o orientació sexual. Cardedeu Coeduca es materialitzarà en forma de formacions de caràcter transversal, on tots els centres escolars del municipi, tant escoles bressol com centres de primària i secundària, hi hauran de participar. El projecte no sols va dirigit als mestres, sinó també a famílies, alumnes i fins i tot monitors de lleure. Aquesta transversalitat i el fet de que tots els centres hi formin part és el que li dona un caràcter ambiciós al projecte, ja que no hi ha precedents a Catalunya de municipis que hagin fet una implantació de coeducació de manera obligatòria i transversal. Bueno, hi ha municipis que ja porten temps provant de treballar tota aquesta línia de coeducació, però una mica el que avui hem presentat aquí a Cardedeu realment és un projecte molt integrador, perquè el que fa pues, és relacionar tota la comunitat, és a dir, hi ha la part de dintre de l'escola, el treball amb el propi claustre de professorat, amb l'alumnat, amb les famílies que formen part també de la comunitat escolar, però sobretot també aquesta encomanar, que dèiem avui aquí, tant el regidor com nosaltres, no? de fer tot un projecte que sigui vagi molt més enllà de les escoles i que es converteixi en un projecte comunitari. És ambiciós perquè tenim molta feina, que és la feina de poder garantir que l'escola sigui un lloc igualitari, un lloc on nens i nenes siguin socialitzats de manera igual. Al llarg del mes d'octubre s'acabaran de definir els tres centres que durant aquest primer curs formaran part del projecte, que es desenvoluparà al llarg de dos anys per cada centre. Una escola bressol, un centre de primària i un de secundària començaran al novembre els tallers, coordinats per entitats especialitzades en coeducació, com Fil a l'Agulla, Esberla i Coeducacció. El proper curs està previst que s'incorporin al projecte la resta de centres escolars de Cardedeu. Cada centre té dues fases. Sí? Per això diem que és ambiciós, perquè no és un projecte d'un any i ens hem oblidat, sinó que la idea és que cada centre tingui dos anys per realment implementar una proposta coeducativa, instal·lar uns aprenentatges, uns sabers que es quedin a l'escola una vegada nosaltres marxem. Així, Cardedeu es posa en peu de guerra davant qualsevol tipus de discriminació. El projecte Cardedeu Coeduca es presenta com un repte ambiciós i pioner que pretén canvis profunds en la manera d'educar i desenvolupar mirades sobre les diferències de gènere. Ja al darrer ple, la Regidoria d'Igualtat havia donat a conèixer part d'aquest projecte de coeducació dins tot un seguit de mesures al voltant de la implantació de la igualtat de gènere. Un altre dels moviments fets en aquesta mateixa línia des de l'Ajuntament ha estat la moció presentada per Esquerra Republicana, una moció per la igualtat efectiva entre homes i dones en les condicions d'accés al treball. La moció es presentava amb el recolzament de tots els partits, excepte del Partit Popular, que es va abstenir durant les votacions.
esta pràctica de l'Estat espanyol d'anar... L'Ajuntament de Cardedeu aposta per intensificar esforços per una comunitat igualitària. En el primer ple ordinari de curs, Esquerra Republicana va presentar una moció per la defensa del dret de les dones a accedir al treball en igualtat d'oportunitats. Aquesta moció comptava amb l'adhesió dels grups municipals de la CUP, Gent pel Canvi, Convergència i Unió i el PSC. La proposta va obtenir el recolzament d'una àmplia majoria del ple, amb 15 vots a favor i una abstenció per part del Partit Popular. Tot té efectes en el que fa en l'àmbit del treball, per exemple, no? Doncs que s'apliquin plans d'igualtat en l'àmbit del treball, que hi hagi equiparació, no? Pel tema d'equiparació de salaris, etc. I pel tema, pels càrrecs de responsabilitat. I nosaltres, d'alguna manera, el que li hem vist també com un lligam amb el que estem fent aquí a nivell municipal, doncs, que també doncs, hem impulsat un pla d'igualtat o estem impulsant un pla d'igualtat doncs, per veure totes aquestes mancances i detectar-les, i aquestes lleis doncs, acompanyen també al treball municipal. No? Aquestes lleis podien acompanyar aquesta feina que estem fent. Aquesta moció es presenta com a punt de partida d'una legislatura on es plantegen diverses accions al voltant de la lluita per la igualtat de gènere i la coeducació. Des de la Regidoria d'Igualtat ja s'ha anunciat que la propera setmana es farà públic el projecte d'implantació de coeducació en diversos centres escolars del municipi. Només un 25% dels catalans consumim productes ecològics almenys un cop per setmana. Tot i així, aquesta xifra ha crescut exponencialment durant els darrers anys i cada vegada més consumidors aposten pel menjar ecològic i comprar productors locals. A Cardedeu hem pogut veure com el mercat de Pagès a Plaça s'ha instaurat de manera definitiva setmanalment. Des de la Regidoria de Desenvolupament Econòmic s'aposta per aquesta fórmula de l'ecològic i de proximitat. Per això fa uns dies es va posar en marxa l'ecotargeta, un sistema per incentivar aquest tipus de consum que, a més, pot portar premis. El consum de productes ecològics ha crescut exponencialment durant els darrers anys. Tot i així, només un 5% dels catalans consumeixen producte ecològic de manera diària. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, l'aposta és clara: consum ecològic i de proximitat. D'aquesta manera, ja s'han dut a terme iniciatives com l'organització del mercat de Pagès a Plaça, que es celebra cada dissabte. Continuant amb aquesta tasca, l'Ajuntament de Cardedeu ha presentat un catàleg de productors i elaboradors locals per difondre i donar a conèixer a la població les iniciatives agroecològiques del municipi. Aquesta setmana també s'ha posat en marxa l'Ecotargeta, la primera iniciativa per promoure la compra d'aliments locals i ecològics als comerços del poble i també als propis productors. Hem tret una Ecotargeta que és amb l'objectiu de que cada consumidor que vingui a comprar al mercat de Pagès se li segellarà a partir de 10 euros de compra i després però ha de complementar fins a 10 compres amb els comerços doncs, que tinguin productes de proximitat doncs, del nostre territori. Les persones que compleixin aquesta targeta, aquesta ecotargeta, a banda de tenir una bossa sostenible de cotó, en el que parla doncs, de jo menjo ecològic i de qualitat, no? Promovent el consum sostenible i de proximitat, a banda doncs, poden obtenir premis fins a 150 entrades del Centre Cultural de Cardedeu, no? Des de la Regidoria de Cultura, temes de merchandatge, no? De tasses, que també promouen el mateix eslògan, no? De jo menjo productes de qualitat. D'una banda, es pretén potenciar l'oferta entre productors i comerciants i, de l'altra, fomentar la demanda perquè la ciutadania consumeixi habitualment ecològic i de proximitat. El sistema, a més, afavoreix la rotació en la compra d'aliments, de manera que tots els establiments que aposten pels aliments ecològics se'n vegin beneficiats. Sí, penso que està molt bé, que espero que generalitzi el consum de productes locals i ecològics, que el faci més extensiu a tothom, i crec que ens interessa a nosaltres com a productors i a tots els comerços de Cardedeu. Vull dir que esperem que tingui molt èxit. De fet, la setmana passada vam estar repartint targetes i la gent estava molt contenta, va anar molt bé, així que, no sé, estem animats. Nosaltres creiem que donarà una circulació de gent i donarà a conèixer espais com el nostre, o sigui que d'alguna manera uns alimentarem els altres i entre tots sortirem guanyant. De fet, sumarem, és el que creiem, per això suposo que es fa, i nosaltres hi estem a favor. I també esperem que la gent hi estigui d'acord, perquè de fet, si tu creus en una cosa, doncs vas a un restaurant i llavors vas al pagès i llavors vas a la botiga, és tot té el mateix sentit al final.
Així doncs, els esforços per part de la Regidoria de Desenvolupament Econòmic van adreçats al foment del producte ecològic i recolzament als productors locals. Caldrà veure doncs si aquestes iniciatives aconsegueixen instaurar en els nostres hàbits alimentaris un consum cada vegada més responsable. Montserrat Roig és un dels grans noms de la narrativa catalana. Partint d'experiències pròpies i recuperant la memòria històrica del país, l'escriptora i periodista va retratar des d'un punt de vista femení la Catalunya del segle XX. Aquest any es celebra el 25è aniversari de la seva mort i l'Aula de Cultura ha volgut aprofitar l'ocasió per obrir amb aquest personatge un nou cicle de conferències. Dimarts vinent continuarà aquest cicle, en aquest cas amb la visita d'Empar Moliner. A la cultura parlarem de cultura, parlarem de cultura a través de rememorant, recordant la memòria de la Montserrat Roig. Una de les persones que em va entendre més va ser Joan Fuster, perquè és clar, a mi em van dir feminista, antifeminista, marxista, massa de dretes, massa d'esquerres, massa provocadora, massa carca, etc. No? Massa nacionalista, poc catalana, etc. I un dia ell va dir que no era catalanista, sinó catalana, que no era feminista, sinó dona. I clar, i si ets dona, consciència de dona, doncs evidentment ets feminista en moltes coses. I que tirava marxista, no? Que no era ben bé marxista. Jo crec que era bastant veritat. Així va descriure una vegada Joan Fuster a l'escriptora i periodista barcelonina Montserrat Roig. 25 anys després de la seva mort, l'Aula de Cultura dedica la conferència inaugural del cicle a la seva memòria a càrrec de la periodista Neus Ràfols. Ella està l'encarregada de descriure aquest cop un dels grans noms de la narrativa catalana. Neus Ràfols ha treballat en la realització d'un documental que pretén preservar la memòria de Montserrat Roig i el seu llegat literari. L'Associació de les Periodistes, com deia en Pere, durant tot aquest any hem estat promocionant xerrades al territori perquè es reivindiqui el seu llegat i perquè també arribi les noves generacions. La finalitat és aconseguir que el patrimoni de Montserrat Roig continuï generació rere generació. Cal reconèixer l'aportació de les seves lletres catalanes de la literatura universal i com amb el seu esperit crític periodístic va explicar la transició democràtica en els seus textos. Durant l'acte, a més de reconèixer la figura de Montserrat Roig i el seu llegat, també es va reconèixer la feina a aquelles persones que al llarg dels anys ha fet possible el projecte Aula de Cultura. I preocupar-me per la gent gran m'ho van facilitar tremendament. La Colla Bastonera de Cardedeu està de celebració. Diumenge celebrava els 10 anys de tradició a la vila amb una festa a la plaça de l'Església. Els anfitrions van ballar a la plaça acompanyats de colles d'arreu de la comarca, com la de Granollers o Cànoves. A més, s'hi van afegir al ball antics membres de la colla, aconseguint representar amb aquesta trobada el passat i present de la Colla de Bastoners. Rituals agraris de la prehistòria, danses pírriques gregues o el ball d'espases són tres de les versions sobre l'origen del ball de bastons. La dansa popular avui estesa arreu de Catalunya porta 10 anys picant pedra a Cardedeu. La Colla Bastonera va néixer l'any 2005 amb l'objectiu de potenciar la cultura popular dels països catalans a Cardedeu. Fa 10 anys l'Escallot ens va demanar fer un taller pels joves per aprendre una mica de ball de bastons. I a partir d'aquest taller va sorgir la idea de continuar i fer una colla. Va ser una cosa nova en el seu moment perquè no n'hi havia hagut mai i jo crec que va agradar. Va agradar i clar, la mostra és que s'ha anat fent més gran, més gran, més gran i més gent. I això vol dir mostra que ha agradat. I per celebrar els 10 anys vam voler convidar totes les colles de la comarca, que quan nosaltres vam aparèixer fa 10 anys érem els de Granollers, els dels Quico Sabater de Sant Celoni, i llavors nosaltres. Ara hi ha doncs, Cànoves, Vilamajor, Canovelles, i això vol dir que també és una cosa que va, bueno, van sorgint de colles noves. A ritme de flabiol i tamborí despertava la plaça de l'Església, i és que la Colla Bastonera de la Vila està d'aniversari. Enguany porta 10 anys ballant a plaça. Per celebrar-ho, les colles de Granollers, Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor i Canovelles van estar convidades per celebrar els 10 anys d'història. Un cop les colles van fer la ballada, la Colla de Grans de Cardedeu entrava picant a plaça amb una ballada que comptava amb la presència d'antics membres de la Colla de Bastoners de Cardedeu.
El passat dimecres el Centre Cultural de Cardedeu presentava nova programació amb potents espectacles teatrals. El tret de sortida de la nova temporada va arribar de la mà de Refusats, el projecte solidari que es va celebrar el passat cap de setmana. La temporada ve carregada d'obres molt reconegudes com l'espectacle de Sir Room, que es farà el proper diumenge, o El rei d'Alberto San Juan, programada pel novembre. Una altra de les obres destacades és Ricarda III, protagonitzada per Quim Ávila, amb qui van poder parlar durant la presentació. Una nova temporada comença al Centre Cultural de Cardedeu amb un programa molt variat on hi predominen les obres de teatre. Refusats inaugurarà la temporada. Es tracta d'un espectacle solidari i multidisciplinari que compta amb la participació voluntària d'un seguit de professionals del món de la dansa, la interpretació, la música i l'audiovisual. La intenció de Refusats és sensibilitzar l'opinió pública cap a la situació dels refugiats i recollir diners per les organitzacions Proactiva Open Arms i Stop Mare Mortum. És tot un espectacle que s'ha fet gràcies a l'esforç de molta gent voluntàriament, que ho fa gratuïtament, sense cobrar. Vull dir, precisament perquè entén, vull dir, que el motiu s'ho val. Jo crec que això el fa un espectacle completament diferent dels altres. Refusats és l'únic espectacle solidari que contempla el programa d'aquesta nova temporada. La resta són espectacles de disciplines musicals, teatrals, de dansa, circ o destinades al públic infantil. Ricarda III és el títol d'una de les obres de teatre que estrenarà properament al CQK. Una peça no basada però sí inspirada en els textos de Ricard III de William Shakespeare. És la història d'un adolescent que s'identifica amb el rei Ricard III i les seves parts més fosques. Aquesta obra busca un perfil de públic més concret que en el cas de Refusats, el jovent. Crec que lo interessant de l'obra en el fons és que va molt adreçada, o si més no la idea que teníem és que fos molt pel jovent, sobretot. L'havíem provat de moure per algun institut, ara estem també dins un cicle, aviam si la podem moure per diferents instituts, perquè precisament és una manera molt clara d'empatitzar d'alguna manera amb joves que es troben en situacions molts cops que dius que no saben comportar-la, no? Refusats i Ricarda III són només dos exemples del que a partir d'aquesta temporada podrem gaudir al Centre Cultural de Cardedeu. I així, el passat cap de setmana, el Centre Cultural s'omplia de solidaritat amb els refugiats. Baix Montseny Acull organitzava l'espectacle Refusats, un espectacle solidari en el qual van participar més d'una cinquantena d'artistes, com el Cor Increscendo, l'actor Pau Poch o la balladora Roser López. Entrades exaurides tant la sessió de dissabte com la de diumenge i aplaudiments amb el públic en peu en finalitzar les representacions. Tal com han confirmat des de Baix Montseny Acull, el total de la taquilla recaptada, al voltant d'uns 7.000 euros, anirà destinada a les associacions Stop Mare Mortum i Open Arms d'ajuda als refugiats. El teatre, la música i la dansa van acompanyar la història d'uns refugiats que van deixar el seu país fugint de la guerra i que intentaven entrar a Europa. Això és Refusats, un espectacle solidari organitzat per Baix Montseny Acull que el que pretenia era fer reflexionar els assistents sobre les diferències entre la seva vida i la dels refugiats i conscienciar-los de la difícil situació que viuen milers de persones cada dia. Evidentment és una iniciativa molt bona, ha costat l'esforç a moltíssimes persones, moltes hores. També bona notícia que tots els ajuntaments del Baix Montseny han pogut col·laborar amb el que han pogut, però també és una bona notícia. I conscienciació, home, evidentment, tota pedreta fa la seva funció. Una de les coses és realment el fet que hi està participant molta gent, que s'hi ha posat molta voluntat i totes aquestes ganes que des de Baix Montseny Acull s'estan posant. No? I bueno, era una iniciativa que jo ja coneixia i que com a Cardedeu Acull també n'hem fet ressò a les nostres xarxes socials. El cinisme i la ironia no van faltar en aquest espectacle, que va mostrar les dues cares de la moneda, la dels refugiats i la de les societats que els tanquen les fronteres. Molts cops he hagut de dormir entremig de molts homes i sempre tenia por que em toquessin. I no em podia queixar perquè la policia tampoc és de fiar. L'exhibició combinava diferents vivències dels refugiats amb peces de dansa, música, teatre i entrevistes a periodistes, refugiats, voluntaris i entitats d'ajuda. What feels to be free? Tots els artistes que van participar en aquest esdeveniment ho van fer de manera solidària i els diners recaptats de la taquilla aniran destinats a entitats d'ajuda als refugiats, com Stop Mare Mortum i Open Arms.
La burgesia barcelonina va ser la primera promotora, la principal promotora, de l'obra modernista i els clients predilectes dels arquitectes. A Cardedeu hi ha hagut més d'una cinquantena d'obres de Manel Raspall, datades entre 1904 i 1934. De fet, aquesta època és un dels trets turístics més destacats de la nostra vila. Encara avui, Cardedeu recrea escenes de l'època durant la Diada Modernista, molt importants en la memòria històrica del nostre poble. La plaça Sant Joan ha fet un viatge en el temps fins a finals del segle XIX. Aleshores, Cardedeu era el poble on gran part de la burgesia barcelonina hi anava a estiuejar. Els aparadors dels comerços del centre de la vila i els mateixos botiguers s'han caracteritzat per recrear l'ambient propi de l'època del modernisme, un moviment que suposava un canvi d'etapa on van conviure noves propostes artístiques i maneres de fer amb les ja instaurades. El modernisme és una explosió de vida, és una explosió de color, de dinamisme, de motius. Com sabeu, va veure molt en la natura, en els motius florals. Les flors per mi són un gran tema. La fotografia fue muy importante en esa época porque era como algo nuevo la foto. Digamos, la foto es del 1839 más o menos, pero no era accesible al pueblo, solo algunas personas que tenían dinero. Entonces, con este tipo de cámaras que nosotras hacemos la foto, que es la cámara minutera, empieza a ser conocida para la gente y accesible. Cardedeu es va endinsar de plena al moviment modernista. Només cal que donem un cop d'ull a l'herència arquitectònica de la vila amb les obres de Manel Raspall. Un cop més, al centre de la vila s'ha omplert de música, dansa, interpretació i productes de l'època en una nova diada modernista amb artistes com la Marta Polo, que se sent molt propera al moviment català. Soc filla del modernisme, he crescut a Barcelona, vaig anar des dels 6 anys fins al 20, després he vingut aquí, i el modernisme té aquesta fantasia i aquesta diversitat tan tremenda que m'ho he mirat molt i he après molt. Artistes i comerciants han pogut compartir un espai obert a la participació i la interacció dels cardedeuencs. Nacions Unides va proclamar el dia 1 d'octubre com el Dia Internacional de la Gent Gran i des de llavors aquesta data es commemora a tot el món. D'aquesta manera, la comunitat internacional insta a reflexionar sobre els reptes socials i polítics que suposa l'envelliment demogràfic i proposa vetllar per una vellesa digna. A Cardedeu ja és el tercer any que es celebra aquesta jornada amb diversos tallers, jocs i balls. Més de 350 persones van participar en aquesta entranyable jornada dedicada als més grans. L'1 d'octubre és la Diada de la Gent Gran. Aquest any s'ha celebrat a Cardedeu per tercer any consecutiu amb la novetat que des de l'Ajuntament s'han volgut promoure tallers i sortides per amenitzar la jornada des de les primeres hores del matí. Hem començat a les 10 del matí amb activitats de ping-pong, excursions, tai chi, dues sortides al museu, i després al migdia farem el dinar, que és gratuït per tota la gent gran que s'ha hagut d'inscriure. I bé, acabarem amb un ball i ja haurem fet la celebració d'aquest dia. Després de les activitats, l'antiga fàbrica tèxtil Raser s'ha omplert de jocs de taula com el dominó, els escacs o el rumicub. La gent gran ha pogut compartir estratègies, riure, esmorzar i passar una bona estona abans del tradicional dinar. Este juego que jugamos ahora se llama Crolino y se tiene que ir saliendo con, pues, ir poniendo siempre dos fichas, o sea, dos colores iguales. Tienes que poner, por ejemplo, aquí tienes que poner un azul y un morado y tienes que ir poniendo. Del tai chi, esmorzar de conya y llavors el dinar. Ja veus com està preparat tot. Jo ho trobo fabulós, vamos, però una cosa perfecta. Que ho facin més vegades, més sovint. Ja vindrem, ja. Aquest any el menú a càrrec de Fusió Catering ha inclòs coca de verdures escalivades amb formatge de cabra, melós de vedella amb timbal de patates i bolets saltejats i de postres un brownie de xocolata amb gelat de vainilla. Tot seguit s'ha fet el ball de fi de festa per acabar la diada. Un total de 67 col·lectius van participar diumenge passat a la segona marxa pels drets socials del Vallès Oriental, una marxa que té l'objectiu de visibilitzar les diferents lluites socials de la comarca. La marxa estava formada per tres columnes que sortien de diferents punts del Vallès Oriental i que després de passar per diferents municipis van confluir a Granollers. L'escola Germans Corbella va ser el punt de sortida del bloc cardedeuenc. Per cloure la marxa, diversos representants van unir en un plafó cintes de colors que representaven cadascuna de les lluites.
En marxa pels drets de les persones migrades, en marxa per una comarca verda i sostenible, en marxa per una educació pública, laica i crítica, en marxa per la plena igualtat entre sexes, en marxa per una sanitat pública i de qualitat. Aquestes han estat algunes de les lluites que s'han reivindicat a la segona marxa pels drets socials del Vallès Oriental. La marxa ha comptat amb dues columnes, la columna sud, que venia des de Mollet, i la columna nord des de Llinars, on passant per Cardedeu s'hi adherien Sant Celoni i les Vilamajors per confluir a Granollers. Avui estem celebrant la segona marxa pels drets socials. Va haver una primera fa 2 anys i va haver un any que no es va fer cap marxa perquè van disminuir una mica el tema de les lluites socials i tal, i aquest any hem pensat que fora bo retrobar totes les lluites que estan en aquest moment a la comarca. Pensem que no tot s'acaba amb les institucions i creiem que s'ha de continuar lluitant al carrer perquè estem igual que fa 2 anys pràcticament, o si més no, potser una mica encara pitjor. Des de l'escola Corbella, Cardedeu emprenia la seva marxa aturant-se a l'entrada del poble, on juntament amb Baix Montseny Acull han pintat el mural de benvinguts refugiats. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure el programa Va de Cine d'aquesta setmana i tot seguit un reportatge sobre l'associació Gesta Regnorum i l'Alt Medieval. Tornarem dilluns amb més actualitat en directe. Bona nit.